L'etapa que comença a partir d'avui és una etapa que no és nova per a aquesta Junta. Nosaltres ho veiem com un punt i seguit, perquè això que farem nosaltres és continuar aquell projecte que va emprendre el jugador del 2010, com vam tenir el suport del 61% dels socis a les eleccions. És el referèndum a la primera cap de setmana d'abril. Bé, en aquest mes d'abril els socis hauran de decidir quin és en definitiva el que volem amb el nostre estadi, amb el nostre Palau Blaugrana, amb l'Espai Barça en definitiva. Explicarem la nostra proposta, l'explicarem de la millor manera possible i el que volem i desitjarem als socis és que ho suportin i li donin continuïtat, perquè no ens equivocarem els socis, si això ho tirem endavant, serà realment pel nostre futur i del club, serà una gran notícia. I aquí s'ha obert un debat i que ha quedat en dubte que nosaltres hem mentit. Doncs no, nosaltres no hem mentit en cap moment i amb la màxima contundència que dic no, ho afirmo. Nosaltres no hem mentit perquè al final, com dèiem abans, els partits de futbol els guanya el terreny de joc i no els despatxos. I en aquest cas hem guardat tot el màxim confidencialitat als projectes i als contractes i això és quelcom que ara explicarem. Avui parlàvem de junta directiva amb els companys, que hi ha companys que tenen una experiència i una història al camp molt gran i dèiem això que dèiem, vam perdre Di Stéfano als despatxos, però ara no hem perdut el Neymar. El pare del jugador, Neymar da Silva, ens ha autoritzat al club a aixecar la confidencialitat dels contractes, principalment perquè ell considera injust tot el que ha passat. I ens ha reiterat el que molts no han perdonat, que molts no han perdonat el seu fill Neymar Júnior, que el jugador del Santos va preferir venir al nostre club enfront d'altres ofertes que tenia que li pagaven molt més. A veure, el pare de Neymar ho ha fet les darreres hores, ens ha permès que expliquéssim aquests acords, però bé, el nostre president Rossell, ell no ha dimitit només per això. Ell ha plegat del club, va explicar les raons ahir i aquesta era una d'elles, n'hi havia d'altres. Per tant, que el senyor Neymar ho fes abans o després o en el seu moment no ha tingut res a veure amb la dimissió del senyor Rossell, no li afecta, tenia altres raons. Ronaldinho, Messi, amb els entrenadors que han vingut, com Guardiola, Rijkaard, Tito, podem ser orgullosos que estem dominant el futbol. L'arribada de Neymar és un altre jugador que és diferent, és un jugador que tot l'hem vist jugar, nosaltres l'hem vist jugar, els esteguis d'aquí Zubizarreta ens van demanar la seva contractació. La veritat és que ens dona un potencial enorme i això evidentment als rivals sempre els hi fa por. En el nostre cas, és cert que hi ha dos directius més, vicepresident Faus i jo mateix, que també hem signat part d'aquests contractes que avui hem estat exposant i que el senyor Casas s'hi extén a la querella cap a nosaltres, doncs bé, serem dues persones que tirem una querella. Una querella no vol dir ser culpable de res. Una querella no vol dir que has fet coses mal fetes. Una querella no vol dir que t'has d'avergonyir del que has fet. Nosaltres el que hem fet i hem explicat aquí, ho hem fet pel bé del Barça. Estem contentíssims de poder fitxar Neymar i portar-lo aquí i ho hem fet amb tota la legalitat. Revisat per advocats de prestigi, revisat per fiscalistes de prestigi i no tenim ni un sol dubte que tot això és correcte. És correcte i al final a sobre ens ha arribat Neymar. Per tant, si el senyor Casas ens amplia la querella i estem quedats també, el senyor Faus i jo, nosaltres no pensem dimitir de cap manera. De cap manera. És cert que els estatuts ens permeten continuar com a junta directiva i que els estatuts permeten que quan el president del club dimiteix, el vicepresident primer automàticament passa a ser president. Això és com estan els estatuts, és com els han aprovat els socis, però a part d'això jo li diria que l'any 2010 jo vaig formar part d'una candidatura amb els companys de junta que estan aquí, com a vicepresident primer, i vam ser la candidatura més votada a la història del club. Había muchos clubes europeos interesados en este jugador, normal. Este jugador es un jugador espectacular, un jugador diferente y muchos clubes tenían interés en contratarle.
Yo no voy a decir qué club son, porque hemos intentado evitarlo en todo momento, hablar de qué club son, pero yo diría que son de los grandes de Europa. Si usted considera Madrid grandes de Europa, pues seguramente bien estaba. Nosotros al padre del señor Neymar no le hemos pedido que levante la cláusula de comunidad. Él lo ha dicho. No le hemos llamado para pedírselo. Él nos llamó y nos dijo, estoy viendo que está ocurriendo algo grave, si yo soy el problema, ya os digo que a partir de ahora podéis explicar el contrato. Y Sandro Rosell dimitió ayer, explicó las causas, él leyó una carta de despedida. Yo, como todos los miembros de la Junta y como yo creo la mayoría de barcelonistas, no queríamos que Sandro Rosell dimitiese. Pero las causas las explicó ayer, son causas muchas personales, otra causa es el hacer Neymar, pero este no ha sido la única causa para su dimisión.